Les primeres obres de la línia 10 de Metro València començaran a l'abril. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana ha fet efectiva la signatura del contracte corresponent a les primeres obres del tram que unirà el carrer Alacant amb Natxaret. Què tal? Bona nit. I saben que Almodóvar va rodar a paterna algunes escenes de la seva última pel·lícula, Dolor i Glòria, protagonitzada per Antonio Banderas, arribarà als cinemes el pròxim 22 de març. La Fira de Falles estarà a 7 Televalència La cadena oferirà 4 programes taurins que s'emetran en directe des de l'Ateneu Mercantil de València després de les corregudes de la jornada El dia ens deixa més temes d'actualitat que us contem de seguida Açò set al dia, comencem Les obres de la línia 10 de Metro València s'iniciaran a l'abril. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana assigna avui el contracte que permetrà iniciar a l'abril les primeres obres de la infraestructura de la línia 10 de Metro València en el tram entre les parades d'Amado Granell i la prolongació fins a Germans Maristes. Aquesta actuació compta amb un pressupost inicial de 3,6 milions d'euros i un termini d'execució de 7 mesos i mig. L'objectiu de la Generalitat és completar en 2021 els treballs previstos en aquest projecte amb una inversió total de 50 milions. Les obres d'aquesta infraestructura tramviària, que combina trams subterranis i en superfície, van començar l'any 2006 i es van paralitzar en 2011 per falta de pressupost. Avui s'ha reunit a les la Junta Electoral de la Comunitat Valenciana. El president de les Enric Morera, ha saludat els membres de l'organisme que s'ha reunit de cara a les pròximes eleccions del 28 d'abril. El ple del Consell va aprovar divendres passat la composició de la Junta Electoral de la Comunitat Valenciana d'acord amb el que disposa la llei electoral valenciana que tindrà la seva seu a les Avui ens acompanya en set al dia l'alcalde de Sedaví, Ferran Baixauli. Bona nit i gràcies per acompanyar-nos, Ferran. Bona nit sempre a vosaltres, Patricia. Estem a les portes d'unes eleccions eh, i Compromís ja ha fet les seues primàries. Eh, com valores aquest procés de primàries que ha tingut el partit? Doncs pues, de valorar-ho pues, com és, una cosa positiva, no? Perquè al final és un poc d'introduir la democràcia dins de, dels partits, no? Aleshores, nosaltres aboguem per no el dit, sinó el vot. Les hem fet una, en un procés que han participat quasi el 70% uh -huh. de les persones que estaven eh, autoritzades a, fer, a, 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 participar en aquesta votació. És, un, és una, una gran, sí, un, gran rebudes, no? I un gran presentatge on eh, han, han pogut expressar cadascun dels candidats les seues posicionaments i, bueno, i els, els, que som militants i afiliats i simpatitzants doncs hem, hem, hem dit la nostra intenció quina és. El 28 d'abril tenim eleccions eh, municipals, municipals no, autonòmiques i nacionals. Després d'això, abans de les eleccions que va anunciar el president de la Generalitat, Ximo Puig, eh, com es va rebre des de compromís i com valores tu i ser abans sorpresa de les eleccions? Jo no diria que era tant sorpresa, sorpresa, però era una cosa que estava ja ahí, que estava, ja estava enromolejant-se en ja molt de temps i jo, la veritat, personalment, tenia la, la intuïció de que s'anava a avançar. Pues a mi me dol, me dol l'abans de, de les, les eleccions, perquè al final és un, crec que és un poc d'infidelitat. Jo, no soc un gran defensor de la fidelitat i jo penso que hi ha un poc d'infidelitat. Infidelitat ja no a compromís per del, del Partit Socialista, sinó infidelitat als valencians. Per què? Pues perquè anem a tapar, entre cometes, les eleccions autonòmiques en unes nacionals. És a dir, així ho anem a veure d'ací 15 dies quan comencen insòvidem que comença les les campanyes uh -huh. la campanya electoral que ja estem en campanya que s'ha parlar de Catalunya, de l'independentisme i, i se van sol a solapar, se van sol a solapar als interessos dels valencians que és la, la política valenciana. Jo crec que ahí eh, el president dels Ciutadans s'ha equivocat al anteposar els interessos polítics del seu partit perquè ja ha pogut aprofitar, aprofitar un poc eh, la inercia que el país que tinga el partit socialista a nivell estatal quan el, el pacte del botànic és un exemple és un exemple d'un govern de botànic de funcionament, diuen que hi ha dos exemples en, en, en el món de, de, de governs de coalició, un és Portugal i un altre el, govern del botànic. Per tant, quan s'havien signat més de 5.700 acords, crec que són, en el que avui no havia un problema, que no havia hagut cap de problema ni les corts ni el govern, mm. Mm, canviar, no sabem encara per què, perquè les, les, les raons que va donar el president... A, això no ho he preguntat jo, per les raons que va donar el president, perquè tu parles d'infidelitat als valencians i ell donava el missatge contrari, sinó de visibilitzar els valencians a nivell espanyol. Si, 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 si adelantar el 28 dies les eleccions és visibilitzar la política als valencians, crec que, crec que no va per ahir. A més, al final, dir, la gent no s'ha el dit. La gent no s'ha xupat el dit i sap que, que, que les ha presentat perquè a més adelantar les eleccions perquè se li va, li va, pensa que li va afavorir uh -huh. com a partit polític que està pareix que estiga com a la fènix així, de les seues cendres, no? Bueno, pues eh però però al final jo crec que es donarà, ficarà cada un el seu lloc. Les que no s'avancen són les municipals i que es queden i ser 26 de maig, creus que afectarà que se celebren en dies diferents les municipals i les autonòmiques? evidentment alguna, alguna afectació que tindrà, positiva o negativa, pues la veritat és que això els grans politòlegs diran el que diran i després serà una altra cosa, això ho dic molt clar. Jo només que tinc que dir que le, la setmana passada parlava en el meu estimat eh, Joan Baldoví, sobre el tema este, i em deia, Ferran, patà i avant, patà i avant i no, no anem a ficar-se en, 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 en dubtar de que si tal, l'abans electoral s'hi va afectar a una cosa o altra nosaltres tirarem endavant amb il·lusió, amb els bons equips que tenim, tant en les Corts Valencianes com en els, en els governs municipals uh -huh. i en les diputacions, i a treballar, i, i cadascú ja que després faig el balanç del que ha sigut estos, estos quatre anys. Ferran, anem a fer balanç, si te pareix, però de ser d'avui. Uh -huh. I legislatura. Anem a començar, si te pareix, per el deute. S'ha aconseguit rebaixar el deute. Sí, m'ha aconseguit abaixar-lo més de dos milions d'euros. De, de, d Bueno, se devia un poble que per circumstàncies molt puntuals eh, teníem un deute per unes sentències judicials que van tenir per les expropiacions uh -huh. i per la construcció, i si no de dir-ho, d'unes un, d molt bones instal·lacions esportives. Teníem ahir un, un, xico, un deute, no era exagerat, no arribava, quan arribàrem al, 50, al 60% crec que era de, del pressupost, que estàvem dins dels límits raonables en pla de viabilitat. bueno, però nosaltres doncs, pues, bueno, fent una gestió sensata, eh, hem aconseguit rebaixar lo més de dos milions d'euros. Ara, a, a, a ara ens queda, ens queda, si no recorde mal, estic parlant de memòria, un milió o dos cents mil, més o menys, de, de deute, que estem en pla de viabilitat fet, que hem programat, etc. És, és més, eh, hem amortitzat mil euros en guany de corp, eh, perquè, i, i encara ho hem pogut fer, però hem preferit gastar, que després parlarem, si vols, de fer un edifici multiusos que en feia molta falta, molta falta, i això pues, és pues, positiu. No? És a dir, hem abaixat el deute i, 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 volem continuar en la línia de baixar el deute per, per a poder anar desahogats en la, la nostra eh, Parlem economia. Parlem. Dice edifici multiusos, si vols. Doncs, pues, bueno, eh, el, multi, el, el edifici multi, multiusos ve donat pues, perquè tenim, eh, eh, han triplicat les persones d'atenció als serveis socials, mm -hmm. han triplicat en aquests quatre anys, aleshores ja els, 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 els les persones que van a, a fer ús dels serveis socials no estaven còmodes mm -hmm. ni els treballadors tampoc. Aleshores feia falta un espai en, en, com, com, calia. A més a més, eh, tenim el, eh, la policia local està en un, en un, en, un local gran de lloguer, però ja no ha reunit les condicions que tenia. Damunt és un din, uns diners importants. Estem parlant de, de 20 i, i pico mil euros mm -hmm. que tots els anys hi ha que pagar de lloguer d'aquestes instal·lacions. Tenim el xusgar de pau, que el mateix, el tenim en un lloc de lloguer que hem tingut, i, i, i al final és un poc de dir, teníem l'espai, teníem un espai públic, teníem ja els fonaments, perquè això era un, és un projecte que uh mm -hmm. se va fer ja fa deu anys, aleshores era aprofitar aquests diners que teníem, en un espai que teníem, en les condicions que teníem, intentar millorar el, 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 la vida del poble, i si no passa res, Com el dia... Ja? Sí, sí, passar fa, el dia 20 o 21 ja comença la còpia de materials, m'han comentat ben avui d'urbanisme, i hem començat les obres per acabar-lo al llarg d'un guany. I un altre projecte, la piscina que s'ha reobert. Sí, es trobarem, quan entrarem al govern, es trobarem que, que la piscina estava tancada perquè l'empresa explotadora del, del, del complex s'havia anat, o se anat i ens havia deixat sí. I la piscina, a, unes i a més eren unes condicions lamentables, unes condicions lamentables, i tingueren bueno, pues, fer una auditoria, tingueren que costar obrir-la perquè hi ha que fer una auditoria, una auditoria i fer unes reparacions, treure l'altra vegada concurs per a l'explotació, i al final eh, en el novembre del 2017, si no recorde mal, van a conseguir la eh, en unes condicions bones. I educació és un altre dels punts que que haveu estat treballant for, sí, no? Sí, la també, bueno, jo és una cosa que no, jo crec que la no s'ha recorda, però tenim és dir, oui, sí que es sabia, al igual que en molts en tots els pobles del de, de nostre país, eh la nostra comunitat valenciana eh tenim tenim eh, els llibres gratuïts, tenim la xarxa de llibres, i això és gràcies a la Diputació, gràcies a la Conselleria i gràcies als ajuntaments. I això ningú se'n recorda. A dir, fa cinc anys, una obligació que marca la Constitució, que és l'ensenyança obligatòria, és sí que és tenim que pagar els seus llibres per a poder anar. I a dia d'avui, la nostra comunitat autònoma ja no paguem més llibres. I diu, no, és no, no bueno, al final no es paguen, no? I està funcionant perfectament. Al principi, alarmista, això va ser un desastre, un desgavell, el, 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 el la xarxa de llibres. I funciona perfectament. És dir, no n'hi ha queixes. Vamos, per més mato no les rebem. I això és important. Nosaltres hem llevat el, estem el, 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 en una escola el fibrosement que tenim i ara estem en una altra per llevar el fibrosement. Estem en el pla edificant per fer... Per fer el, el, L'educació m'ha forçat perquè, al final, creiem que l'educació és el futur de, de la nostra societat. Hem parlat dels projectes d'aquests quatre anys, però què queda per fer? Hi ha un projecte de continuïtat, entenc. Evidentment, eh, eh, tenim un projecte de continuïtat, que és, perquè, clar, en quatre anys, doncs, diuen, ah, quatre anys, quatre anys. L'administració funciona com funciona i, al final, eh, tens a fer el que pots fer, no? Pues evidentment està el projecte este de, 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 que comença la setmana que uh -huh. ve, de la construcció d'edificis multiusos, que no se pot acabar ahir, perquè aquest pot ser sis plantes, quatre plantes més, queda que es que poden fer més coses, uh -huh. perquè no tenim espai de cultura, podem fer moltes coses, i per les, les associacions que farem. Eh, tenim el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que, que, bueno, que l'hem elaborat nosaltres, i tenim un pla elaborat i ara n hem, n hem de posar-lo en marxa, i aprofitant això, he de dir que tenim a punt de caramel, segons en se diuen, l'arribada de l'empresa la, metropolitana de transport de la MT de València al nostre important. poble, amb un conveni que, estan a, a, que van assignar les tres administracions, Conselleria, Diputació i Ajuntament de València a través de la MT, i si no passa res, en breu tindrem notícies que segons m'informen les tres administracions que acaben de nomenar, funcionarà. Perfecto, pues muchas gracias Ferran por portarnos y esos novedades de ese David y por acompañarnos esta nit. Muchas gracias a vosotros Patricia, y encantadísima estar aquí. Y buenas falles. <laughs> y buenas fallas. Gracias. Muchas es que gracias. València ja està en falles i un equip de 7 Televalència ha eixit als carrers en la jornada prèvia als dies grans per a conèixer com viuen els valencians les festes. Els fallers diuen que les falles es viuen 365 dies a l'any, però és en els dies previs a la festivitat de Sant Josep quan tota València es contagia d'aquell sentiment. I és que estem en març i a hores d'ara ja no hi ha carrers sense ninots, migdia sense mascleta o xurreria sense bunyols. Un equipo de siete Televalencia se posado a para preguntar a los valencians conviven en una fiesta declarada Patrimonio de la Humanidad. En familia todo y muy bien pues eso ya ahora tope de rondas, cenas todos los días y sin parar ahora hasta el 20 de marzo. Yo yo mismo soy fallero y pues bueno pues al final es ilusión de la gente y es tener un poco de fiesta y, y enseñar un poco el arte y los monumentos que los valencianos siempre Siempre buscamos, esperamos un poco todo el año, eh, todo esto, al final es fiesta, es ambiente, es, son amistades. Son... Ferruta ruta Monuments Fallers es una de las actividades imprescindibles de la semana. Me parecen bien, bien. con mucha, mucha movida, mucha alegría sobre todo. Solemos visitar las fallas más importantes y, y sobre todo las de nuestro barrio. Unes festes que agraden, pero que comporten molestias, pelas veins pel o pelstais de carreras. A mí todo esta barrocernali de todos los buñuelos delante de mi casa con humos y todas estas cosas no me gusta demasiado. Me gustan las fallas, pero no las vivo. Es un poquito agobiante, pero los que ya llevamos muchos años en Valencia toda la vida, pues nada, eso, lo, lo, lo vivimos bien, vamos, en general lo toleramos y lo, y lo vivimos muy bien. Por supuesto, por supuesto, es una, una fiesta muy grande y... Es un impulso económico para, para Valencia, claro que sí. Pero Todd y yo, el que es innegable es el impacto económico que suponen las falles para la ciudad. Es una parte fundamental para la economía, ¿eh? por todo lo que mueve, porque mueve muchos sectores, por el turismo. O sea que Valencia sin las fallas y las fallas sin Valencia, imposible. Y te toca la RAO. Valencia es Falles y les falles son Valencia. Que les gaudisquen. Les Mares Beluga enseñen a sus fills un nombre de familia y CEO demostra un estudio de la Fundación Oceanographic después de grabar du durante dos años a Kilu, la primera cría de Beluga, nascuda en un acuario para estudiar cómo apren a parlar. El mundo de las ballenas Beluga es sonoro. En su hábitat natural pasan medio año en la oscuridad, así que su principal sentido para percibir el entorno es el oído. A los científicos les intriga la comunicación entre madres y crías, de ahí la expectación ante el estudio sobre cómo ha aprendido a hablar Kilu, el bebé beluga nacido en 2016 en el Oceanographic de Valencia. Se trata del segundo estudio de este tipo en el mundo. Una investigadora estadounidense ha seguido muy de cerca los balbuceos de Kilu en sus dos primeros años de vida y ha descubierto que comparte con su madre una llamada específica a modo de etiqueta identificativa acústica. El estudio, fruto de más de 300 horas de grabación, es un paso adelante para asociar cada sonido con su comportamiento, para descifrar el significado semántico de su lenguaje. Conocer el lenguaje de estos canarios de mar puede ayudar a su conservación y quizás esclarecer la causa de la alta mortalidad de algunas poblaciones salvajes. La película Almodóvar rodada a Paterna, arribará al Cinemes el 22 de marzo. El director Manchek va a triar la localidad valenciana, como a par del escenario de la cegua última producción, Dolor y Gloria, Lescoves del Batán y La Torre Moruna de Paterna, formen parte del rodaje de la película que está protagonizada sí. por Antonio Banderas y Asier Echendía. Tú eres muy novelero. La gente dice que es una película muy autobiográfica, él lo denomina de como autoficción, pero en el fondo. Creo que todas las películas de Pedro son tienen algo de eso. Uh -huh. En esta en ocasión eh, me comienza a acercarse todavía más, incluso físicamente, a ese personaje íntimo, pero, pero yo creo que en todas las películas de él hay algo de autobiografía. La reina inaugura a Londres la major mostra de Sorolla. La reina Letícia i el príncep Carles d'Anglaterra van inaugurar aquests dimecres a la National Gallery de Londres Sorolla, mestre espanyol de la llum. Es tracta de la major exposició en més d'un segle que el Regne Unit dedica al pintor valencià. De fet, aquesta és la primera retrospectiva a Londres de l'artista des de 1908 i reuneix 60 pintures que abasten tota la carrera de Sorolla. Y hoy arranquen les tertulias taurines de 7 Televalencia. A motivo de la Fira de falles, 7 Televalencia ha incluido en la suya programación cuatro programas taurines. Dirichispe el periodista Salvador Ferrer, el programa se metrá entrada lliure desde el Ateneo Mercantil de Valencia, convidados con Luis Francisco splá Diego Urdiales, Emilio de Justo, Román Otoñete. Las tertulias tendrán yo, al concluire, tauri de desde 10, 14, 15, 16 y 18 de marzo. Fins així sí, tota l'actualitat d'avui dijous. Ens despedim fins a una nova edició de 7 al dia. Bona nit i bones falles.